Bon dia, som al Museu Nacional d'Art de Catalunya, envoltats d'obres de Gaudí i de Jujol. En parlarem immediatament amb el comissari d'una magna exposició sobre un gran desconegut, Antoni Gaudí, que és Juanjo La Huerta. Bon dia, moltes gràcies per acompanyar-nos. I també amb la Catalina Serra, especialista en periodisme cultural del diari Ara i subdirectora del diari. Senyora Huerta, Antoni Gaudí, una persona que creiem que coneixem, però un personatge realment bastant desconegut. Sí, és un personatge molt desconegut perquè a partir de la seva mateixa vida es va anar construint al seu voltant un mite, que és el mite del geni, el mite del sant, el mite del personatge que és capaç de treure tota la seva obra només del seu cap, sense cap connexió amb el món exterior, ni amb el local, ni amb l'internacional. I després, a partir de la seva mort, totes aquestes construccions mítiques han anat augmentant fins que, en els últims decennis, Gaudí s'ha convertit bàsicament en un bibelot, en un objecte d'explotació turística, de manera que, a poc a poc, el que va ser la seva vida, el que és la seva obra i el que va ser la seva època, també el que va ser la Barcelona, per exemple, de la seva època, han quedat sepultats sota d'aquest mite. L'exposició aconseguirà trencar aquest tòpic o és massa fort ara ja? El tòpic és molt fort i em sembla que deia Nietzsche que per molt que intentis trencar-lo, sí, és com trencar una pedra amb la teva cama, es trencarà abans la cama que la pedra. No? Però de totes maneres jo crec que hem d'intentar rescatar Gaudí d'aquesta alienació, no?, que ha patit al llarg del temps, i rescatar-ho significa conèixer de veritat, tornar a conèixer no només el que és l'obra de Gaudí, sinó el que és la nostra pròpia història, perquè Gaudí i Barcelona s'han convertit en dos noms que no es poden separar de cap manera, i jo crec que s'ha de tornar a reconèixer una Barcelona i un Gaudí que eren els autèntics d'aquella època, la qual cosa ens ensenyarà molt de la nostra època. Un dels grans llocs comuns sobre l'obra de Gaudí és que era com una art infús, no?, una ciència infusa. En canvi, Gaudí copiava. Sí, sí, Gaudí, com tots els grans artistes i com tots els grans arquitectes, copiava per aprendre. O sigui, tots els artistes, la base, de fet, de l'art occidental és la imitatio, és a dir, la imitació. No? Gaudí, durant la seva carrera, va viure en un ambient intel·lectual molt intens, que era el de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, en general el de la ciutat de Barcelona en plena transformació. Va viure, a més, a través dels llibres, a través de les fotografies, a través de tot tipus de contactes, un món de transformació del que entenem per l'arquitectura, pel disseny, per l'art a tota Europa. Ell es va fixar molt en un grup de reformadors anglesos que comencen a meitat del segle XIX amb el Crystal Palace i que són els mateixos que funden el Victorian Albert Museum. Les publicacions d'aquesta gent, ara molt oblidades, eren importantíssimes en aquell moment, i de repent nosaltres descobrim com les rajoles de la Casa Vicens o les rajoles del Capriccio són rajoles que estan copiades, no només inspirades, sinó copiades com a mecanisme, com a forma de fer dels catàlegs d'aquests dissenyadors anglesos. O molt després, per exemple, quan Gaudí ja era un arquitecte amb una carrera molt sòlida i molt reconegut, l'aparició d'arquitectes a París més joves que ell, com per exemple Héctor Guimard, o a Brussel·les com Víctor Horta, fa que Gaudí canviï moltes de les seves visions formals, i que també aquest contacte amb altres, amb el que succeeix fora de aquesta espècie de món propi, que en realitat no va existir mai com a tal, transformi radicalment, podríem dir, la seva obra. De manera que Gaudí copiés, o que Gaudí, per dir-ho d'una manera que segurament és més apropiada, estigués en relació directa amb el que passava al món i no amagat ni tancat a casa seva o al seu estudi o al seu obrador sense voler mirar què passava més enllà de les finestres, és
és essencial perquè això no és un demèrit en absolut, és tot el contrari, és finalment adonar-nos que Gaudí és una persona que ocupa un arquitecte, que ocupa un lloc essencial en la història de l'arquitectura europea del canvi de segle. En aquest sentit, a més d'inspirar-se, copiar-se amb el que eren les referents, un dels mites al tapis de Gaudí és la seva inspiració amb la natura, amb la tradició familiar de Calderer. A l'exposició queda clar que els seus coneixements eren tècnics i eren científics. A on ho va aprendre, quina relació tenia amb la tecnologia i amb el progrés de la construcció? Aquesta és una qüestió clau, perquè gran part del mite, per no dir pràcticament tot el mite al voltant de Gaudí com un personatge aïllat, es basa en la idea de que quan ell era petit era un nen malaltís i per tant es va passar el dia mirant les conformacions dels troncs dels arbres i les flors i els insectes, i d'aquí va sortir tota la seva relació amb la natura. O per exemple s'insisteix molt en que ell fa part d'una saga de calderers i d'artesans. La veritat és que ell va ser el primer de la seva família, en tot cas, que no va ser calderer, no només això, sinó que va tancar el taller del seu pare, i ell va ser un intel·lectual. És a dir, ell va estudiar arquitectura a Barcelona. Quan un estudiava arquitectura a Barcelona en 1878, tard o d'hora es convertiria en un membre de les èlits rectores de la ciutat, com ell va ser, finalment. De manera que tots aquests mites, que són tòpics de les vides d'artistes, serveixen per construir un personatge, però no per explicar-lo. En canvi, la veritat és que ell, a l'Escola d'Arquitectura, va tenir al seu abast una gran biblioteca, va tenir al seu abast grans col·leccions de fotografia, va estar en contacte també amb arquitectes i amb burgesos de la ciutat de Barcelona, sigui Joan Martorell, sigui més tard el mateix Eusebi Viguell, que li van obrir també els ulls a moltes coses molt complexes i molt variades, de manera que la seva formació és una formació intel·lectual dins d'unes discussions intel·lectuals. La natura era un dels grans temes de la segona meitat del segle XIX. L'ornamentació i la natura era un tema bàsic, i segurament tot el que Gaudí va aprendre de la natura ho va aprendre a través dels llibres de Viollet-le-Duc, que parlen, per exemple, en el diccionari Raisonner no hi ha una veu que sigui ornamentació, sinó que hi ha una veu que es diu flora. Aquesta és una de les veus bàsiques de tot el diccionari. O, per exemple, en les idees de John Ruskin, que impregnaven tot el pensament europeu, o en els catàlegs de personatges com Owen Jones o Christopher Dresser, que són catàlegs que essencialment pensen en l'ornamentació en temes de natura. Per tant, és una formació que correspon amb la formació i amb les discussions i amb les polèmiques de l'època. En el cas de la tecnologia és el mateix. Gaudí, el 1878, quan acaba la seva carrera, la carrera d'arquitecte, es posa a escriure uns textos que comencen dient quiero hacer estudios serios de ornamentación, és a dir, que la intenció és realment ambiciosa. I en aquests textos, curiosament, sorprenentment, si és que pensem en aquest Gaudí mític que li va sortir tot de ciència infusa, com abans deies tu, el que ell propugna justament és que prestem la més gran atenció als mitjans de producció de la nostra època. Són uns textos essencialment econòmics, és a dir, ell diu que no podem utilitzar artesans ja perquè són molt cars, qualsevol motllura costa un ull de la cara, ho diu literalment així, i per tant no podem tampoc utilitzar artistes perquè són vanitosos, de manera que hem de buscar una forma d'aconseguir
com ell diu, els grans efectes ornamentals del passat amb els mitjans del present. I els mitjans del present són barats, són ceràmiques, prefabricats, nous materials de tot tipus, ferro, etc., produïts industrialment, de manera que és aquí on rau la invenció de Gaudí, en saber trobar els camins per aconseguir això, els grans efectes arquitectònics, artístics, ornamentals del passat, però amb els mitjans del present. I també viatja a través dels llibres. Ell no es mou pràcticament de Barcelona. No, ell pràcticament no va viatjar mai. Es diu que va viatjar al sud de França per veure les obres de Viollet-le-Duc quan era molt jove. Hi ha alguna excursió que va fer quan era jove, també. Hi ha una fotografia seva, per exemple, al claustre de la catedral d'Elna, però realment això no són grans viatges. No? Ell no va anar mai, creiem, no? Que no va anar mai a París, ni a Londres, ni a Brussel·les, ni a Viena, no va anar als grans centres de la cultura europea d'aquell moment. Tampoc va anar ni tan sols als llocs que a ell el van inspirar tant, com l'Alhambra de Granada o el nord d'Àfrica. De manera que ell va viatjar, com tanta gent a la seva època, s'ha de dir, a través dels llibres. En primer lloc, a través dels llibres que havia a la Biblioteca de l'Escola d'Arquitectura, que són els grans volums, per exemple, de les campanyes napoleòniques, amb tots les làmines extraordinàries que representen els monuments egipcis, però també els monuments àrabs d'Egipte. Això és el que més li interessava. Va tenir a les seves mans els llibres de Pascal Cost, de Price d'Avent, d'Owen Jones, tots els grans llibres sobre l'arquitectura àrab. Va tenir a les seves mans estampes japoneses, llibres sobre la cultura japonesa, i es va formar tot un món, i va tenir també moltes fotografies, per exemple, les col·leccions de Logan, de Monuments d'Espanya. De fet, els escrits sobre ornamentació comencen dient «estic mirant una fotografia de l'Alhambra». De manera que ell veu el món i fa una gran descripció d'aquesta fotografia, que és un capitell del Pati dels Lleons. No? A través d'això ell veu el món i el construeix. Però a més d'això, que podem dir que és la part culta, elevada d'aquesta formació, Gaudí, com tothom, també va mirar molts magazins, va mirar moltes revistes. És el moment que comencen a publicar-se les grans revistes il·lustrades, que són revistes que sobretot porten a les cases de les ciutats europees els grans viatges exòtics del món, al fons del mar, als llocs més llunyans d'Orient, a les profunditats del desert, al Pol Nord, totes les coses que apareixen en aquestes revistes, que es deien Ilustración, algo, Ilustración hispanoamericana, Ilustración francesa, no sé què, o a través de les novel·les. Les novel·les de Jules Verne són, per exemple, un món sencer al costat del món per aprendre a viatjar, no? A viatjar sense bellugar-se de la seva habitació. Anem una mica al seu context històric de Barcelona. És a dir, com era Gaudí, posen per cas, el 1921? Què li passava i què li havia passat en aquell moment? El 1921, és a dir, fa just 100 anys, Gaudí estava al final de la seva carrera. Això és una cosa, diguem-ne, que està clara i que ell també ho devia saber, perquè feia ja pràcticament 10 anys, potser més fins i tot, que només es dedicava a la Sagrada Família, i estava també al final de la seva vida, cosa que m'imagino que ell no ho sabia encara, però s'ho podia imaginar, perquè ja començava a tenir una edat, com apareix, que ell mateix representa amb el seu aspecte, com es veu, per exemple, en les fotografies d'aquesta època. De manera que estem, al 1921 estem veient un Gaudí que ja pot mirar enrere, igual que tota la ciutat de Barcelona i que el món sencer, perquè Gaudí era molt més conegut del que sempre es diu, al món, no només aquí, pot mirar enrere i veure tota la seva obra.
veu el que ha sigut de jove, veu el que han sigut les seves primeres obres, veu com s'està utilitzant, es continua utilitzant i fins i tot es comença a abandonar el que era el sentit originari de grans obres com el Palau Güell, o veu com ja s'han anat ocupant i transformant obres com la Casa Batlló, la Pedrera, etc., etc., com el Parc Güell cada vegada està més ocupat pel públic de la ciutat, encara que no és encara un parc públic, però està sent utilitzat d'aquesta manera. Fa ja uns quants anys, que fa 3 o 4 anys, em sembla, que Eusebi Güell ha mort, molts dels seus amics i companys també, de manera que ell és capaç de veure la seva obra. Però també al mateix temps la ciutat de Barcelona i el món, com abans deia, són capaços de veure la seva obra i per tant posar en relació tot un sistema molt complex amb una perspectiva que és la perspectiva del final. No? Per altra banda, és el moment en el que ell està més ficat, cada vegada més intensament ficat, en el projecte de la Sagrada Família. He dit projecte, però en realitat hauríem de dir en l'obra de la Sagrada Família, perquè la idea de projecte com una cosa que es dissenya, que produeix uns documents en un despatx, en una taula de treball, no existeix. Ell treballa amb els filferros, amb els trossets de materials de tot tipus, amb les maquetes, amb el guix, amb els buides del natural, etc. etc. I quan ell va morir, el 1926, la Gaceta de Sas va fer un gran reportatge sobre el seu taller i realment això era l'important, la manera en com s'estava omplint aquell obrador de matèria de tot tipus, absolutament desbordant. Gaudí en aquell moment està ficat aquí, en aquest món de l'obrador, del taller, del creixement de la Sagrada Família, de la qual ja la façana del naixement es comença a veure bastant bé. Quan ell va morir, només 5 anys després, una de les torres ja estava totalment acabada. No? I també, per tant, Gaudí està a dins d'un sistema en el que ell és el constructor que no es pot separar, la seva imatge no es pot separar del creixement de la Sagrada Família, que és un edifici que és al mateix temps, podríem dir, sincrònic i anacrònic. No? És, des de molts punts de vista, un podria pensar com és que Gaudí el 1921, com és que el 1921 s'està construint aquesta monstruositat, però al mateix temps, des de molts punts de vista, polítics, socials, etc., en aquella Barcelona tan convulsa, la Sagrada Família era una peça bàsica la restauració, diguem-ne, de l'Església i també dels projectes de la burgesia. De manera que sembla que el 1921 no és un any especial, però és un any que permet una mirada enrere i una mirada al present molt profundes. En aquell moment ell és un místic, ha esdevingut un místic i ell fa obra a través, Déu fa obra a través d'ell. Ens explica això? Bueno, jo no crec, hi ha una en aquell moment mateix de Gaudí es parlava com d'un místic i quan va morir, els obituaris, que van ser moltíssims, van parlar d'ell com a sant, com a místic, el van comparar amb Francesc d'Assís, molts títols d'aquells obituaris eren el geni i el sant, l'arquitecte de Déu, etc, etc. Però en realitat Gaudí, un místic en el sentit que nosaltres hem d'entendre històricament per lo que és un místic, no ho era. Era una asceta. Bueno, això segurament sí, no? Era un personatge que en alguns punts de vista de la seva actitud i de la seva vida tenia un cert caràcter ascètic, però en altres no. Era un personatge molt lligat al món material, molt, molt. La visió del taller, per exemple, com aquest desbordament de matèria i el paper que ell ha de complir com a arquitecte, precisament com el que és capaç de conformar aquesta matèria i fer-la sortir de la terra, literalment, a través de la façana del naixement, és bastant indicatiu. Ell està molt lligat a la matèria. Hi ha
una conversa que explica Joan Maragall, que a mi em sembla que defineix molt bé quina és l'actitud de Gaudí. És molt d'hora, és un 1900 poc. Maragall escriu a un amic seu una carta en la que li diu, entre altres coses, ahir vaig estar amb Gaudí passejant per Güell, em va estar parlant de la llum, del color, del Mediterrani, i vam estar d'acord, fins que va arribar a un punt que no podíem estar d'acord, perquè ell, en la matèria, veu la llei del pecat i Maragall posa punts suspensius i acaba amb un signe d'admiració dient i si delita. No? De manera que hi ha un joc basat en la temptació de la matèria, essencialment, que és el joc de Gaudí. No és algú que abandona el món per entrar en contacte directe amb Déu com Sant Joan de la Creu, no. És un personatge que està al món, contínuament temptat per la matèria, contínuament caient en el pecat de la matèria, perquè aquesta és la temptació essencial, en el pecat del món, no? Però al mateix temps això crea una necessitat de remordiment, de penediment constant, de redempció en definitiva, que és el que és el temple de la Sagrada Família, un temple redentor. Però sí que és veritat que Gaudí està convençut, com diuen tots els seus contemporanis, com diuen tots aquests obituaris, de que ell és un alter deus, ell és Déu, ell és l'estilet de Déu, està tocat per Déu. No? Això és quan diuen, quan titulen els obituaris el geni i el sant, o quan titulen els obituaris l'arquitecte de Déu, estan dient això. No? Però aquesta és una cosa que no ve de la mística, sinó de la tradició més llunyana de la història de l'art. Plini, quan parla dels pintors grecs, diu que estaven inspirats per Déu, que eren alter deus, etc, etc. La divinitat que toca l'artista és això, no? I ja no diguem-ne al llarg del Renaixement o del Romanticisme o de la Bohèmia, que és d'on ve Gaudí, com es construeix aquesta idea, no? Per tant, Gaudí està tocat per Déu, com un artista bohemi, en general, havia construït la seva imatge. La qual cosa no vol dir que sigui un místic. De tota manera, sí que, diguéssim, l'Iglesi, el primer tot, l'Iglesi més ultramontana una mica, va ser la que va construir, la que va impulsar la Sagrada Família, i la que el va... ell sempre va estar rodejat, almenys els darrers anys, no sé el pas del Gaudí dels inicis més dandi al Gaudí final, però aquesta Iglesi, diguéssim, més a l'antiga, és el que el va tenir, diguéssim, més dins el seu aire. Fins en quin punt es pot parlar de la que... era una Iglesi que, a més, estava en les elites. Vull dir, ell va estar sempre en les elites, amb l'Iglesi més radical. De quina manera se li pot dir catedral del pobre? És a dir, quina relació tenia amb els treballadors, amb tot aquell moviment obrer que vivia a Barcelona i que era gent que s'estava revoltant per l'explotació que patien? Bueno, la relació era contrària, és a dir, la Sagrada Família es construeix en contra de tot això. L'origen de la Sagrada Família és un origen ultramuntà, que va estar en els anys 60-70 del segle XIX, quan un grup de persones que s'organitzen com a associació de devots de Sant Josep per una sèrie de circumstàncies i en perfecta sintonia amb el que passa en tota Europa, veuen a la situació general com una espècie de fi del món. Per una banda, hi ha el papa tancat en els seus estats per les circumstàncies polítiques de la reunificació italiana, i és a dir, és un presoner, ho entenen així, no? I per una altra banda, Europa és una Europa revolucionària, i a París, per exemple, la construcció del Sacré-Cœur, que és un gran model, un temple expiatori, que és el gran model de la Sagrada Família,
es decideix després de la comuna, és a dir, que el que es redimeix amb aquests temples expiatoris és el pecat de la lluita de classes. I es construeixen en contra, evidentment, d'un poble organitzat com a poble revolucionari, com a poble proletari. No? Però en el cas de Gaudí això està molt clar, ell entra a la Sagrada Família en 1883, de manera que és molt al principi, no hi ha quasi res, i a poc a poc, la Sagrada Família es va convertir en el centre de tota la seva obra. De fet, el seu taller està a la Sagrada Família i tota la seva obra es fa des del taller de la Sagrada Família. Això determina una espècie de vasos comunicants decisius. Tota la seva obra és una obra, per dir-ho d'alguna forma, identificada en el taller. I una església, uns grups ultramuntans són els que promouen la Sagrada Família, però després la Sagrada Família és adoptada per l'Església i adoptada per l'Església catalana, barcelonina, i adoptada també per la burgesia, per una part important de la burgesia barcelonina, a través, per exemple, dels grans líders, per dir-ho així, del noucentisme, Eugeni d'Ors el primer. És a dir, Eugeni d'Ors el 1906 escriu una glossa en la que parla d'Enllà, no? El llibre de poemes de Maragall, em sembla que és el 1906, i diu que Catalunya és un poble que ha de suportar a la seva esquena dos pesos molt grans. Un és la poesia de Maragall, l'altre és la Sagrada Família. No l'obra de Gaudí, que a d'Ors li semblava kitsch i de mal gust, i que hauria volgut fer desaparèixer, però sí la Sagrada Família. Folch i Torres, en un escrit del 1904-1905, diu que la Sagrada Família s'assembla més a un temple grec que a una catedral gòtica. Sembla delirant, però és una construcció que el que intenta és integrar aquesta peça que no es pot ja treure del paisatge de la ciutat, del paisatge en el sentit físic, però també el paisatge mental de la ciutat, integrar-la en una política que és una política, evidentment, que prové de dalt, no? I que és la política que enfronta a la burgesia i a l'Església amb el proletariat organitzat. No? Llavors, des del primer moment a la Sagrada Família hi ha senyals d'aquesta relació amb una Barcelona convulsa i violenta. La primera peça que s'acaba amb tota la seva ornamentació de la Sagrada Família als últims anys del segle XIX és la Capella del Rosari, i a la Capella del Rosari hi ha la mènsula de la Tentació de l'Home, que és una mènsula en la que en lloc d'Eva hi ha un obrer, en lloc de la poma hi ha una bomba Orsini, de manera que més clar no es pot dir, no? Però, i després els articles que Maragall va escriure sobre la Sagrada Família, que són quatre i que són decisius perquè són els que creen realment la imatge del que ha de ser la Sagrada Família en la societat barcelonina d'aquell temps, en la Barcelona d'aquell temps que Maragall diu que els seus carrers estaven pastats amb sang, en aquesta ciutat la Sagrada Família és el temple que espera sempre els seus altars, com diu Maragall, no? Per tant, la ciutat arribarà al lloc on es troba el visionari, que és l'arquitecte, el demiurg, tal com ho diu Maragall, i es redimirà. És a dir, és un edifici que per tot arreu, fins i tot en la manera en com creix hiperornamentat al mateix temps que es cremen esglésies a la ciutat, és a dir, la hiperornamentació de la Sagrada Família és el plat de la balança que ha de compensar la iconoclàstia dels revolucionaris. En tots els detalls, en tots els aspectes, la Sagrada Família està construïda contra la Barcelona revolucionària. Aquesta és una evidència que està clar des del principi, però que sobretot es fa palesa ja en el segle XX
a partir especialment de la Setmana Tràgica i, evidentment, el 1921 això estava claríssim perquè Barcelona llavors era una ciutat extremadament violenta. No? Amb aquest punt, sorprèn que després, és a dir, quan, Gaudí també era molt nacionalista, molt català, vull dir, tenia el nacionalisme, era una base fonamental, i en canvi aquesta reivindicació de la Sagrada Família des del punt de vista religiós i des del punt de vista antiobrer, diguéssim, es manté durant el franquisme. Com se pot menjar que el mateix Gaudí catalanista sigui tan reivindicat per un franquisme anticatalanista? Bueno, jo crec que amb Gaudí, que és un personatge, és a dir, ja no és Gaudí ni és l'obra de Gaudí, sinó un personatge que es diu Gaudí, les manipulacions que s'han fet després de la seva mort i també després de la Guerra Civil són infinites. És a dir, podríem parlar, per exemple, de com de Gaudí s'han retallat alguns elements, les ximeneies de la pedrera, els ferros de les baranes, el trencadís, per reinventar un Gaudí que és el precursor de totes les avantguardes i que és el precursor d'Arc, de Calder, de Miró i de qui sigui. No? De la mateixa manera, als anys 30 i després, evidentment, en el franquisme, Gaudí és netejat, literalment, del seu catalanisme, dintre del que cap, però bueno, això es fa, tampoc és tan difícil quan es tenen els mitjans per fer-ho, igual que quan se'l recupera com un gran precursor de les avantguardes, és netejat del seu ultracatolicisme i del seu ultrareaccionarisme des del punt de vista ideològic. No? Però, per altra banda, s'ha de pensar que la burgesia per la que Gaudí treballava i l'Església per la que Gaudí treballava són els que van guanyar la guerra. És a dir, que no costa gaire continuar fent d'aquest objecte gegant que és la Sagrada Família tan carregat de poder simbòlic, tan capaç de construir simbologia, una simbologia cada vegada més sentimental, és a dir, que hi ha una relació patètica de la ciutat amb la Sagrada Família a partir d'un moment en el que tot això es barreja, però jo no ho veig tan estrany. No? O sigui, els que Gaudí treballava pels que el 1939 van guanyar la guerra. Sí. Jo voldria que ens parlés precisament d'aquests clients que havia tingut Gaudí. L'any 21 sabem que està ja només dedicat a la Sagrada Família, viu a la Sagrada Família, però ha tingut una relació molt, molt rica i alhora també molt tempestuosa amb aquests clients burgesos. Sí, clar. Gaudí va tenir una immensa sort, o al revés, els seus clients van tenir també una immensa sort, és a dir, coses d'aquestes passen de tant en quant a la història, no? Perquè l'obra de Gaudí, evidentment, va ser possible, en primer lloc, perquè hi havia un personatge com Eusebi Güell, va ser possible perquè Gaudí era capaç de proposar-la i de portar-la a terme, que no era tan fàcil, però també perquè hi havia un client com Eusebi Güell que estava disposat a acceptar un paper, ara comentarem quin és aquest paper, que feia possible la creació d'aquesta obra. I a través o a partir d'un personatge com Eusebi Güell, que és tan determinant el gran model d'una burgesia barcelonina aristocratitzant, etcètera, etcètera, per tant, un que determina el gust i què fan molts altres a la ciutat, a partir d'aquí altres com els Batlló, els Milà o qui fos, o els Calvet, segueixen aquesta mateixa línia. Però s'ha de... I diguem-ne que la relació de Gaudí amb Güell, com diuen moltes vegades els seus contemporanis, és una relació que s'ha d'emmirallar en altres que han passat a la història i, bàsicament, la que sempre surt a col·lació és la relació de Wagner amb Ludwig de Baviera. Llavors, la idea és, ja no es tracta de que hi ha un gran patró que té al seu abast el treball de grans artistes, com Lleó X tenia a Rafael i a Miquel Àngel. No?
Del que es tracta és de que hi ha grans patrons que permeten absoluta llibertat als seus artistes, que això és molt diferent, no? Wagner fa el que vol i Gaudí fa el que vol. I el prestigi del seu patró rau en l'excentricitat que ell permet al seu artista. I això és una cosa que és perfectament reconeguda a la seva època. Però, per una altra banda, el personatge Gaudí d'aquests moments de final del segle XIX, principis del segle XX, té una arrel en la Europa del moment molt perfectament establerta, molt clara, que és la bohèmia. O sigui, Gaudí té una... hi ha algo d'excepcional amb ell, és que és un arquitecte bohemi, molt excèntric, que l'excentricitat, naturalment, és una virtut positiva en la bohèmia, que aconsegueix fer les seves obres. Van haver molts a Europa, molt excèntrics, que van dibuixar molt i no van construir res. Els artistes poden ser més fàcilment bohemis, perquè pintar una pintura no és el mateix que construir un edifici, no? Però, en tot cas, l'arrel és la bohèmia. I la bohèmia és la manera en la que els artistes del segle XIX, diguem-ne, construeixen un sistema per fugir del que realment és l'art, que és una mercaderia, no? Que ocupa un punt... elevadíssim en el mercat del luxe, però finalment una mercaderia. La invenció de l'art per l'art, la invenció de la religió de l'art, la invenció del bohemi, és a dir, de l'artista que ve al món a sacrificar-se pel món, és allò a lo que, de lo que Gaudí surt, i és la contemporaneïtat de Gaudí, i ell porta aquest caràcter de la bohèmia, fins i tot de geni, de sant, finalment de visionari i de sacrificat, no? Perquè el temple, ell es tanca en el temple per sacrificar-se pel món a través de la producció de l'obra d'art, no? Igual que Van Gogh es talla una orella, és a dir, la imatge del sacrifici, i l'envia a una prostituta, és a dir, que el món aquest es construeix molt clarament amb aquesta ideologia. Per tant, la relació de Gaudí amb els seus clients és la relació dels artistes d'aquest final del segle XIX, dels artistes bohemis amb els seus clients. És a dir, els artistes bohemis han de viure d'un mercat que és un mercat molt luxós, que és el de l'art, i dels seus grans clients, que són grans burgesos que es poden permetre la possibilitat de comprar aquestes obres, però al mateix temps el prestigi que cau en aquests artistes i en els seus clients que compren les obres està basat en aquesta espècie de pràctica de la llibertat per sobre de tot. L'artista és el que insulta al públic, el que critica a la burgesia, el que diu que tot és adocenat i que ell, en canvi, porta una vida més autèntica, el que baixa a l'infern com Crist va baixar a l'infern i rescatar les ànimes. Tot això és la part de la llegenda de l'artista bohemi. Finalment, l'artista bohemi es caracteritza per una cosa, en definitiva, i és que és ell qui imposa el gust als seus clients i no al revés. Aquesta és l'últim pas, no? El pas més enllà, definitiu, d'aquesta ideologia de la llibertat de l'artista, no? I una cosa que em crida l'atenció, per què Gaudí era pobre, o era pobre? Vull dir, Domènec i Montaner, Puig i Cadafalch, que eren arquitectes com ell del seu moment, varen fer grans obres i eren polítics, varen ser senyors amb diners, burgesos, que feien, que decidien, que tenien càrrecs. Ell, que va fer moltes obres també, la visió que tenim és ni va voler ser polític, ni va voler entrar en res que sigui d'administració, i a més una imatge de pobresa que no s'entén, no li pagaven, què passava? No, Gaudí no era gens pobre. A veure, hi ha una qüestió que és molt important, i és que la manera d'intervenir en la societat de la seva època, Gaudí escolleix un altre camí molt diferent que el de Domènec o el de Puig, per exemple, no?
que són arquitectes que, a més, tenen una formació, diguem-ne, molt característica de l'època, també són arqueòlegs, els encanta l'heràldica, la història, estan a tot arreu una mica, però a més també assumeixen un paper, com correspon als intel·lectuals de l'època, directament dintre de l'estructura política i fins i tot administrativa d'aquesta societat. No? Domènec i Muntaner, des d'un punt de vista una mica més antic que Puig, però Puig fa part de la modernitat d'una Barcelona, una Catalunya, amb un partit polític com és la Lliga, modern, que està conformat per primera vegada a la història d'Espanya per els quadres d'intel·lectuals dels que els arquitectes formen part. Els arquitectes són molt importants perquè s'ha de pensar, i això és molt important perquè no ens adonem, que quan Gaudí acaba la carrera el 1878, Barcelona és una tabla rasa. No hi ha res. S'han derrocat les muralles i no hi ha res. Està tot per construir. Llavors, exacte, aquí, i l'especulació que es fa amb l'Eixample és un dels grans moments d'acumulació de capital de la burgesia. Però des del punt de vista de la importància que els arquitectes tenen com a inventors d'un llenguatge sobre una tabla rasa, és extraordinari. Llavors, que arquitectes com Domènec o com Puig tinguin un paper també molt important en la política i en la conformació de la identificació de Catalunya amb ella mateixa en aquest moment, amb els seus escrits, amb les seves obres d'arquitectura, però amb els seus escrits, amb els seus estudis, amb les seves restauracions, etc. Amb la manera de posar noms al carrer, no? Consell de Cent, Diputació, vull dir, crear aquest mite de la... Sí, sí. Tot això ells participen directament. Són dels que ho fan, literalment. Gaudí escolleix un altre camí diferent, que està també bastant lligat a aquesta relació tan directa amb l'Eusebi Güell, que és un burgès, és el més ric, però que està travessat per una ideologia aristocratitzant que no és exactament la que, per exemple, encaixa amb la construcció d'un partit i el funcionament d'un partit com la Lliga. I, de fet, a partir de 1902-1903, Eusebi Güell és un personatge que comença a quedar marginat del que és el catalanisme més o menys actiu i a poc dominant, que es construeix a sobre d'una racionalitat molt diferent que aquesta espècie de romanticisme un tant sinistre anterior. No? Però Gaudí escolleix la intervenció en la societat a través d'aquest caràcter bohemi, a través de la creació d'una figura que intervé en la societat d'una manera transcendent, per sobre de tot això, per sobre del quotidià, per sobre del dia a dia, perquè hi ha aquesta visió de transcendència en l'obra de Gaudí, que és una transcendència finalment religiosa, no? Però quan Gaudí era jove no, segurament no és una cosa que hagués a lo millor pensat, no és un projecte, és una cosa que es va construint. En els seus apunts de 1878 Gaudí escriu s'ha d'educar al públic, per exemple, no? He de buscar una manera de transmetre les meves idees, potser a través d'un article en un diari. Escriu literalment, no? És a dir, que la seva intervenció en la societat, ell era una cosa que tenia clara, ell no anava a ser un arquitecte que feia cases i ningú ho coneixia. Però finalment aquesta intervenció es produeix a través de la figura del geni, de la figura del sant, per tant, de la figura del visionari, de la figura del demiurg, per tant, una cosa que està per sobre de tots els demés, que s'ha de demostrar, per altra banda, que ho està per sobre de tots els altres i per això la Sagrada Família creix com creix. No? Però això no vol dir que Gaudí fos pobre. Hi ha un mite al voltant de Gaudí, sobretot construït en l'instant mateix de la seva mort, però que ja venia de lluny,
que és que Gaudí mor com un pobre, no és reconegut, passa tres dies en un llit de l'hospital sense que ningú se n'adoni que és Gaudí, etc, etc. Bé, tots els obituaris expliquen aquestes circumstàncies fil per randa, no? A més, tres dies d'agonia, en fi, tot coincideix amb la imatge crística que ell també vol transmetre. Bueno, ell no, en aquest moment ja, els seus comentaristes, no? Però Gaudí és d'una família d'artesans que van tenir la possibilitat d'enviar el seu fill a estudiar a Barcelona, és a dir, que no era... La promoció de Gaudí són quatre arquitectes, no són 3.000 com ara, són quatre. De manera que s'han de tenir possibilitats. Potser van fer algun sacrifici, però tenien possibilitats. La seva família tenien un taller artesà, una caldereria, però eren també rentistes, com tanta gent en aquella època. Gaudí cobrava molts diners als seus clients i, per exemple, el pleit que manté amb els Milà és un pleit que em sembla que era com de mig milió de pessetes d'aquells anys, no? Després ell aquests diners els dona a la seva família, totes les quan mor el seu pare també sembla que les seves propietats, o en aquell moment o més tard, però les dona al temple, etc, etc. Però no era una persona pobra. Una altra cosa és que ell renunciés a uns luxes que semblaven quasi necessaris, característics d'una figura com la que representa un arquitecte tan important. Però la cosa és diferent, no? Hi ha una dedicació a la Sagrada Família, però Gaudí era un arquitecte caríssim, per això va tenir tan pocs clients. Caríssim en el sentit de que segurament cobrava grans honoraris, almenys com es demostra per aquest pleit amb els Milà, però també caríssim perquè les seves obres costaven molts diners, és a dir, no qualsevol podia permetre's un Gaudí, i per això els Balló i els Milà volen tenir un Gaudí i acaben amb ell en conflicte, i per això també a partir de 1909-1910 Gaudí es retira a la Sagrada Família perquè el seu únic client possible és Déu, però també perquè és que ja no tenia clients, havia acabat barallat amb els Batlló, amb els Milà, amb la Catedral de Mallorca, amb tants altres, no? I diguem-ne que Eusebi Güell estava canviant de política també respecte al que era la seva presentació pública davant de la societat, de manera que Gaudí certament anava quedant marginat de lo que eren tots aquests encàrrecs burgesos, no? I aquesta també s'ha de considerar com una de les raons per les que ell es tanca a la Sagrada Família. Per què aquesta relació tempestuosa amb els clients? Bueno, hi ha una... diguem-ne que això està determinat, en principi, pel caràcter de l'arquitecte bohemi, és a dir, allò que deia abans de que l'artista bohemi és un artista que imposa el seu gust als seus clients. Si de lo que es tracta és de pintar un quadre, no hi ha gaire problema, perquè es penja a la paret o no es penja, però si de lo que es tracta és de construir la teva casa, poden haver problemes, no? I, per exemple, a la Casa Batlló, Gaudí és qui havia de dissenyar fins a l'últim element de la casa, no? Hi ha unes fotografies de la casa, dels interiors de la Casa Batlló, que són ja dels anys 20, i que mostren la manera tan difícil en la que poden encaixar els gustos i la vida quotidiana d'una família dins d'aquella casa amb la casa mateixa, no? Amb aquelles parets corbes no es podien penjar els quadres que tenien els Batlló. Els mobles que Gaudí els havia dissenyat són magnífics, però no era exactament el que ells volien, o no només el que ells volien, no? I llavors hi ha un conflicte claríssim de fins a on pot arribar l'arquitecte definint fins a l'últim detall la vida quotidiana, l'interior, no? D'una família com els Batlló. En el cas dels Milà passa el mateix.
sembla bastant clarament que la senyora Milà no, en cap moment va estar molt d'acord amb Gaudí, però hi ha moments decisius, com per exemple quan Gaudí i Jujol van escriure en el tocador de la senyora Milà «Memento homo cui pulvis eris et impulverem reverteris», no? O sigui, recorda, home, que ets pols i en pols et transformaràs. Clar, la senyora Milà ho va fer burra, però, diguem-ne, o per exemple, quan Gaudí volia que la culminació de la Pedrera fos una gran imatge de la Verge, del Rosari, no? La senyora Milà es deia Rosario Segimon, però bueno, no estava disposada a això, menys encara en ple 1909-1910, quan s'havien cremat més de 100 esglésies, col·legis religiosos i convents a Barcelona, no? Gaudí no cedeix quan té aquestes idees, per tant, però no cedeix, però és que sigui en ell, sigui en els artistes bohemis, jo abans posava l'exemple de Van Gogh, que és absolutament contemporani de Gaudí, absolutament contemporani, quan un mira històries de l'art, dà la impressió de que Gaudí està en el primer volum i Van Gogh en el segon. No, neixen quasi al mateix moment. Van Gogh mor molt abans perquè es suïcida, però són contemporanis, no? Llavors, és bàsic en la construcció del prestigi mateix d'aquests artistes el conflicte amb el client, perquè la base de l'artista bohemi és el conflicte amb la burgesia, que és el seu client, de totes maneres. És molt complicat, però és així. Vostè ha citat fa un moment un altre arquitecte bàsic en l'obra de Gaudí, que és Jujol. En quin moment comença i acaba l'obra d'un i de l'altre? Quan treballen junts, jo crec que no hi ha diferència, són una sola persona, no? Gaudí va utilitzar molts ajudants al llarg de la seva carrera, alguns realment de gran categoria, per exemple, un arquitecte com Berenguer, jo crec que és un gran arquitecte, amb poques oportunitats, però un gran arquitecte, però evidentment el cas de Jujol és totalment diferent de tots els altres, no? Jujol comença a treballar amb Gaudí segurament en els últims anys ja de la seva carrera, sembla, podria ser, no? Potser a la Casa Batlló, no està molt clar, però podria ser, i evidentment a llocs com la Pedrera o com el Parc Güell o com la Catedral de Mallorca, Jujol és un personatge essencial. Però jo crec que aquesta discussió que s'ha posat de moda des de fa ja bastants anys de si això és de Jujol o és de Gaudí és una discussió purament acadèmica que no porta enlloc, no? Aquesta distinció no es produeix. Hi ha una anècdota que jo explico sempre, que passa a la Sagrada Família i que l'expliquen alguns dels protagonistes contraris a l'obra de Gaudí i Jujol, molt després, als anys 60, en la que apareix Jujol llançant la pintura des dels pots de pintura directament contra el cadiram, el venerable cadiram gòtic del cor de Mallorca, i deixant que regalimin les gotes de sang, de sang, perquè ell és el que pensava que era, no? Pintura vermella regalimant pel cadiram, i Gaudí unes passes enrere dient «molt bé, Jujol, molt bé». No? De manera que hi ha si Gaudí és l'estilet de Déu, Jujol és la mà de Gaudí, no? És a dir, hi ha una transmissió, que és la transmissió de la inspiració, de la divinitat, no? Que els atravessa igualment. I això passava moltes vegades. És molt curiós perquè aquesta anècdota l'explica un membre del Cabildo de Mallorca, que es deia Sagristà, als anys 60, en un llibre de records seus de Mallorca. Però el 1926, a la mort de Gaudí, hi ha un arquitecte que es deia Bordas, que havia treballat de jove molt poc temps a l'orador de la Sagrada Família, en el moment que s'estava preparant l'exposició de París de 1910, i que quan Gaudí mor, el 26, li fan una entrevista molt maca, molt oblidada, però realment molt maca, i diu que Jujol estava policromant la maqueta de
de guix de la Sagrada Família que s'havia d'enviar a París i que Gaudí estava unes passes enrere dient molt bé, Jujol, molt bé. És a dir, que no tenen cap contacte aquestes dues persones. L'entrevista del Bordas està oblidadíssima des del 1926, ningú s'ha fixat en ella. El sagristà escriu això als anys 60 recordant el que havia vist a Mallorca i els dos coincideixen plenament. No? L'obra de Gaudí i Jujol junts és l'obra d'un Gaudí Jujol en el que tot està connectat. Però també s'ha de dir que Gaudí és el que decideix tot. No? Jujol executa amb tota la llibertat que té i d'una manera meravellosa coses que estan en el plan de Gaudí. No? Per això Gaudí està unes passes enrere dient molt bé, Jujol, molt bé. Diguéssim, una mica, se va intentar trencar tots aquests tòpics que hi havia sobre Gaudí a l'any 2002, amb l'any Gaudí, que va ser un moment clau, diguéssim, per aquesta recuperació de Gaudí. En aquell moment se va intentar treure-li aquesta pàtina tan religiosa, tan santificada, tan tal, i una mica el focus es va posar en la tecnologia, en la construcció, els paraboloides, tot aquest món. Se va aconseguir, és a dir, de quina manera ara aquesta exposició que fem ara, que se pot veure ara, torna a trencar, ja deixa de mirar més la tècnica i mira una mica més el context. Vull dir, quin ha estat l'objectiu? Perquè aconseguirem ara realment trencar aquell mite? Bueno, aquesta qüestió de la tècnica no és cap novetat al 2002. Eh? La manera en com Gaudí és integrat a una ideologia noucentista, per dir-ho així molt ràpid i molt resumit, no és només a través de dir coses tan sorprenents com que la Sagrada Família és un temple grec, sinó sobretot a través de la invenció d'un Gaudí que és un gran constructor i, per tant, un racionalista. Els primers anys del segle XX hi ha un dels ajudants de Gaudí, un dels col·laboradors habituals, que és el Joan Rubió i Bellvé, va escriure un article que es deia Cap a una síntesi arquitectònica, on explicava que la història de l'arquitectura sempre havia estat equivocada perquè mai havia sabut aconseguir, mai havia arribat a sintetitzar els elements sustentadors amb els elements sustentats. No? L'arquitectura grega, romana, etc. està claríssim perquè l'element sustentador és un pilar i a sobre s'apoya una viga, i l'arquitectura gòtica també, encara que havia estat a prop d'arribar a aquesta síntesi, en realitat havia necessitat tota mena de contraforts, etc., perquè no acabava de funcionar. No? I finalment aquest article diu ara hem arribat a aquesta síntesi i és l'obra de Gaudí a través de les formes de revolució, dels perfils catenaris, etc. etc. No? I en aquella època van haver molts que van parlar d'això. Quan el 1906 es fa la primera gran publicació en defensa de la Sagrada Família a la Veu de Catalunya i surt per primera vegada una espècie de perfil de quin és el projecte de la Sagrada Família. Hi ha molts grans caps del noucentisme que escriuen a favor de Gaudí i hi ha una part important dedicada a un Gaudí constructor, per tant, a un Gaudí racionalista. Res d'un Gaudí que contínuament es perd en l'excés ornamental, en el caprici, etc. etc. No, no, Gaudí és un racionalista. I aquesta és una, quan es publica la primera monografia de Gaudí el 1928, sempre es diu el llibre de Ràfols, però en realitat és el llibre de Ràfols i Folguera, els dos eren arquitectes, i la part de Folguera està tota dedicada a explicar les estructures de Gaudí. De manera que això ja havia existit sempre i jo crec que no està bé, i és una manera també de fugir del Gaudí no només hiperornamental i capritxós, sinó del Gaudí amb ideologia, de la ideologia de Gaudí, perquè les estructures semblen una cosa molt neutra, no tenen ideologia, sí que tenen. No?
Llavors, el 2002 es va posar en una de les exposicions, no? I en, bueno, en més d'una, crec, no? El focus sobre el tema del Gaudí, la creació de la forma, no? I de l'estructura, però això ve de lluny i és una de tantes maneres de netejar Gaudí, reduir-lo a un sistema còmode i acceptable, diguem-ho així. Hi ha una cosa que el 2012 va haver-hi el boom i llavors el Gaudí es va convertir en un fenomen turístic, que és el que tenim ara. Vull dir, mai s'ha vist una cosa com aquesta. És la marca turística de Barcelona, de Catalunya, i és gairebé impossible anar a veure Gaudí si no és en ple confinament, diguéssim, sí. A pel Preus. Serà més difícil salvar Gaudí dels turistes que Gaudí de l'Església? Dir, aquesta feina que s'ha fet, serà més difícil? Serà possible? Bueno, el Gaudí dels turistes té bastant que veure amb el Gaudí de l'Església, no? Perquè la Sagrada Família és l'Església i és el pilar central del Gaudí dels turistes, no? Però no, jo crec que la deformació del personatge, de l'obra, de la història, de la pròpia ciutat de Barcelona, que això, de lo que és la història de Barcelona, que això a mi m'interessa molt sempre remarcar-ho, és més gran, evidentment, perquè els mitjans són tan poderosos ara, que no quan es deia que Gaudí era un sant o era un geni o era un precursor de Miró. O sigui, ara Gaudí, com tu has dit molt bé, és el pal de paller d'un negoci extraordinari, que és el negoci del turisme a Barcelona. Què hem de fer els barcelonins? Defensar-nos del turisme i, per tant, defensar-nos d'aquest Gaudí. Però defensar-nos d'aquest Gaudí només es pot fer anant a buscar el Gaudí autèntic, que existeix, hi ha un Gaudí de veritat, per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que és bastant el que es pot veure en aquesta exposició i és un Gaudí que ens explica una història no mitificada, sinó una història plena de complexitats, plena de contradiccions i, per cert, plena de violència. Per tant, en la que hi ha vencedors i vençuts. El Gaudí que es ven literalment a través del turisme és un Gaudí de llum i color i un Gaudí agradable, amable, de contes de fades. El Gaudí autèntic era un Gaudí que va viure una de les èpoques més violentes de la història d'aquesta ciutat, per no dir la més violenta, i ell no es va aïllar d'això, tot el contrari, va prendre part i va prendre part a favor d'uns i en contra dels altres. Moltíssimes gràcies, Juanjo La Huerta, director de la Càtedra Gaudí, Catalina Serra. Quedarien milions de preguntes, però qui vulgui endinsar-se més en aquesta presa de posició del Gaudí en aquesta època convulsa en què Barcelona tenia això, sang als carrers, pot passar pel Museu Nacional d'Art de Catalunya per veure aquesta gran exposició de Gaudí. Moltes gràcies.